60 minuts d'improvisació i d'evolució dels sons del cos, del terra i de la guitarra. Una obra que varia en cada actuació però amb una estructura pactada per tal que sigui reconeixible. La balladora de flamenc, Sònia Sánchez, ha volgut reproduir l'impuls més pròxim a allò que el pare de la psicoanàlisi, Sigmund Freud, anomenava l'ésser. La combinació de tres disciplines amb el cantaor Miguel Ángel Soto, el guitarrista David Soler i la bailaora no ha deixat indiferent a ningú. Realmente los tres tienen un talento increíble, cada uno en su ámbito, pero lo muy bueno de eso es que el conjunto de los tres pues da un espectáculo fabuloso. No sé, estoy muy emocionada y no me salen las palabras. Feia 7 anys que Sánchez no actuava a la vila. La cardedeuenca ha admès que, tot i el plus de dificultat que genera quan es balla pels de casa, s'ha sentit molt còmoda dalt de l'escenari. Per mi ha estat molt bé, sempre és més difícil ballar a casa que ballar fora, no? Perquè clar, la gent ja et coneix, sap una mica la teva feina o han vist la teva feina, i llavors és com, bueno, pues, un dia que si mires al públic, la gran majoria de vegades coneixes a tothom que està allà sentat, i llavors hi ha l'emoció, no?, que lliga a les cares conegudes, no? Molt, molt a gust, sí, la veritat és que sí. L'ESA es va estrenar el març passat al Mercat de les Flors, ha arribat a Mèxic, Alemanya i París, i seguirà donant la volta al món amb parada a Amsterdam, Chicago i França, entre d'altres.